provar a una sala mig buida, buscant un somni fugint del dolor, entrant pels ulls a sentir mil espurnes. Aquella història va canviar-li el món. Va perdre-ho tot, la partida i la vida. Cada ciutat li esmicolava el cor. Només el far del sud ell es mira. Segueix la flama fins que res no es mou i empenya el sol tan bruna, tan forta i prohibida, i es descorda la brusa al seu cos un somriure viu. Donaria amor si poguessis tornar-me'n. Donaria amor si ens poguéssim mirar. Donaria el món si poguessis parlar-me. Donaria tot si em pogués estimar. Tantes nits va pagar per tenir-la, tantes excuses per anar tot sol, però cada cop amb un plor la perdia. La llum s'apaga quan la sort es pon i el seu record s'estima en ciutats adormides i somia fins l'alba el seu far sense vida trist. Et donaria amor si poguessis tornar-me'n. Et donaria amor si ens poguessin mirar. Et donaria el món si poguessis parlar-me. Donaria tot si em pogués estimar. Sessió de nit, avui ja és l'últim dia. S'endú el cartell, arriba a casa i l'espia. L'habitació es transforma en un món nou. Thank you.
Tiremos. Veu Mariona. Tiremos en frases cortas. Exactos en LinkedIn. Exacto. Aquestes coses, tres compostes. Però... No sé, todo el mundo habla aquí. ¿Pero esto está grabando o no está grabando? ¡Grabe a Mariona! Mira, ella es Mariona. Es como que le digas a Mariona, Mariona, una foto es todos mirando al horizonte. Y Mariona es la única que mira a la cámara. Eso es el ser humano.